Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, diumenge 30 de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Marc. En aquell temps arriben a Jericó, i quan sortia ell de Jericó amb els seus deixebles i una gran multitud, el fill de Timeu, Bartimeu, cec, captaire, s'asseia a la vora del camí. I havent sentit que era Jesús el Natzarè, començà a cridar i dir: «Fill de David, Jesús, tingues compassió de mi». I l'increpaven molts perquè callés, però ell cridava molt més: «Fill de David, tingues compassió de mi». I Jesús, aturant-se, digué: «Crideu-lo». I criden el cec, dient-li: «Tingues bon ànim, aixeca't, que et crida». I ell, llançant el seu mantell, d'un salt va a Jesús. I responent-li Jesús diu: «Què vols que et faci?» I el cec li digué: «Raboní, que hi vegi». I Jesús li diu: «Vés-te'n, la teva fe t'ha salvat». I a l'instant hi veié, i el seguia pel camí. Comentari: Mossèn Pere Campanyà i Ribó, Barcelona. I responent-li Jesús diu: «Què vols que et faci?» I el cec li digué: «Raboní, que hi vegi». Avui contemplem un home que enmig de la seva desgràcia hi troba l'autèntica felicitat gràcies a Jesucrist. Es tracta d'una persona que té dues carències: la manca de visió corporal i la impossibilitat de treballar per guanyar-se la vida, la qual cosa l'obliga a demanar caritat. Ell necessita ajuda i es col·loca vora el camí, a la sortida de Jericó, per on hi passen molts vianants. Té la sort que en aquella ocasió hi camina Jesús, ben acompanyat dels seus deixebles i altra gent. Sens dubte que el cec ha sentit parlar de Jesús. Li haurien comentat que feia prodigis i en saber que passa a prop seu, començà a cridar: «Fill de David, tingues compassió de mi». Els acompanyants del mestre els molesten els crits d'aquell cec. No pensen en la seva trista situació. Són egoistes. Però Jesús sí que vol donar resposta al pidolaire i el fa cridar. Immediatament el cec ja es troba davant del fill de David i s'enceta el diàleg amb una pregunta i una resposta. Jesús diu: «Què vols que et faci?» I el cec li digué: «Raboní, que hi vegi». I Jesús li concedeix doble visió: la física i la més important, la fe, que és la visió interior de Déu. Diu Sant Climent d'Alexandria: «Posem fi a l'oblit de la veritat. Despullem-nos de la ignorància i de la foscor, que com un núvol enfosqueixen els nostres ulls, i contemplem aquell que realment és Déu». Sovint ens queixem quan diem: «Jo no sé resar». Prenem llavors l'exemple del cec de l'Evangeli. Insisteix en cridar a Jesús i amb 3 paraules li diu tot el que necessita. Ens falta fe? Diguem-li: «Senyor, augmenteu-me la fe». Tenim familiars o amics que han deixat de practicar? Fem llavors aquesta pregària: «Senyor Jesús, feu que hi vegi». Tanta importància té la fe? Si la comparem amb la visió física, què direm? Trista és la situació del cec, però molt més trista és la del no creient. Diguem-los-hi: el mestre et crida, presenta-li la teva necessitat, que Jesús et respondrà generosament.